La volta al món a peu, dia 27. Ara feia uns dies que no gravava perquè he passat els Nadals a casa del Josep, aquí a la Provença. I bé, pels qui m'heu seguit des del principi ja sabeu que un dels propòsits de la volta al món a peu és trobar els catalans sense fronteres, és a dir, els catalans que visquin per cada país que passo. Porto, com he dit, 3 dies a casa del Josep, ja el començo a conèixer i doncs li he de fer una petita entrevista per veure què tal. Dia una mica ventós, però mira, és que no hem tingut cap oportunitat, Ha fet vent tots els dies, inclús algun dia ha plogut. Atenció, en Josep l'agafo treballant casualment aquí a les vinyes. Vaig apropar-me i a veure si pot parar un moment el tractor. Mentre segueix treballant, dir-vos que aquests dies han sigut espectaculars. És a dir, de l'acolliment, de l'hospitalitat i del menjar. És a dir, vam fer la nit de Nadal, avui Sant Esteve, canelons, ostres, llenguado, vieires, magret d'ànec, de tot. Estem aquí amb uns amics de la família, sense donar tampoc molts detalls, però bé, en fi. M'he sentit tan bé que la meva intenció era quedar-me 2 dies i ja porto 3, però demà ja me'n vaig, Bon dia. A veure, et posaré el micròfon perquè et senti bé. Sí, jo crec que sí s'aguanta bé. Val. Has dormit bé? Sí. Una mica tocat ja per la tramuntana, no? Pel Mestral, no? Bufa aquí. El Mistral. Aquí en diuen Mistral, però no deixa de ser una tramuntana, Tu has viscut a la tramuntana, l'has sentit? Perquè tu vas viure a l'Empordà, no? Jo he viscut a l'Empordà. Perquè no sé si veurem. Has viscut a l'Empordà. Has viscut a molts llocs, de fet, m'has explicat. Bé, ja és el tercer dia que estem junts i ja sé ja ens coneixem una mica les nostres debilitats. Sí, de fet, jo vaig néixer a Terrassa. A Terrassa, d'això em vas conèixer, no? Em va cridar l'atenció al fons de la presentació del vídeo Les muntanyes de Sant Llorenç i dic, ostres, això ho conec. Dic, vaig a veure què diu aquest personatge. I em va cridar molt l'atenció el teu projecte. Bé, t'hem vist aquí passar el tractor, unes vinyes. Sí, aquí... Explica'ns una mica què estàs fent aquí. Bueno, aquí és una propietat que tenim una mica de vinya i tenim oliveres. Llavors, bueno, és una propietat familiar, ho fem tot per hobby, res industrial ni per guanyar-se la vida. Jo d'ofici soc agricultor, tècnic i jardiner i llavors aquí estic al paradís. Home, no sé si es veu, però tenim aquí el mar. Tenim 300 vinyes, 300 oliveres, perdó. 300 oliveres. Són moltes oliveres, Són moltes oliveres. Bueno, són moltes oliveres. No, està bé. El que passa que no estaven gaire ben entretingudes, vull dir, no estaven molt ben podades i les he hagut d'anar posant al dia. M'ensenyes una? Sí, si ens expliques, perquè crec que la majoria dels meus espectadors són una mica urbanites com jo i a veure si aprenem alguna cosa. Jo crec que l'olivera és l'arbre que més coneix tothom, Una olivera. Jo li tinc un gran carinyo perquè és un arbre, primer, que viu molts anys. Aquí a la propietat tenim oliveres de prop de 1000 anys. 1000 anys, Les podem veure. I després és un arbre que, bueno, que dona una producció d'oli que és l'or líquid. És l'or líquid. Vull dir, això no té preu. Jo he provat l'oli que m'has donat aquí i, bueno, és d'aquest que pica una mica, no? Que en teoria és el bo, no ho sé. Has d'estar, sí, és fort, has d'estar acostumat, has de tenir el paladar acostumat a aquest tipus d'oli, però quan el proves, bueno, no vols sentir parlar de res més. Bé, doncs aquí en tenim dues, no? Com estaven, com te les vas trobar? Me les vaig trobar, ara te n'ensenyaré unes que encara no les he arreglat, i veuràs la diferència, no? L'olivera, clar, és un arbre que l'has de tenir una mica reduït d'alçada, no pot estar molt alt perquè si no per recollir les olives amb la perxa és molt complicat. I llavors ha d'estar neta de l'interior perquè li toqui el sol i l'aire perquè l'oliva es pugui madurar sense humitat i faci una bona producció. Això, tu em preguntaves com m'ho vaig trobar. Doncs, bueno, m'ho vaig trobar primer ple d'herba. Les parets estaven envaïdes i les oliveres estaven sense podar. Llavors aquí l'any passat les vaig començar a podar perquè aquella, per exemple, no està feta. Aquí tens una olivera que està super desmadrada, vull dir, no és normal això. Després la producció és oliva petita, no la pots recollir, bueno, és un disbarat això. D'això se'n diu
Bé, aquí tenim un sistema d'escala que es va muntar per accedir d'una feixa a l'altra. Abans això era una pendent i la van anar fent tipus escales. I per accedir d'una a l'altra van muntar aquestes pedres que et donen accés a dalt. Bueno, m'has dit quants anys tenien aquestes... Doncs aquests murs poden tenir... Veus, el gos no les necessita. Aquests murs poden tenir 500 anys tranquil·lament. 500 anys, eh? Uau. Sí. Tens oliveres, tens vinyes i tens un parell de burros. I tinc 2 ases de raça provençal. I què fa aquest ase? Serveix d'alguna cosa, entre cometes? Aquí no serveix de res. Aquí, serveix de donar-li menjar cada dia. Aquí són els que viuen millor de tots aquí, perquè dormir i menjar. Però bueno, fan companyia, és un animal molt carinyós, molt amable. Sí? A veure, et segueix et fer una carícia o em passarà corrent, bueno, això, no? Si no toques el fil, no passa res. Vine, Estec. Estec, eh? Vine, aquí. Estan buscant sempre el menjar. Ai, que em foten una caixalada, no. Vine. Quan portes a França? A França porto 3 anys. Farà 3 anys ara al març. Hem estat parlant i tens els teus pros i contres, no?, una mica d'aquest país? Sí. Bueno, França per mi no era un país desconegut, perquè primer que el tenim al costat. Jo estava a l'Empordà, doncs la frontera la tenim molt a prop. De petit, la meva infantesa l'he passat els estius a França pràcticament tots els anys, perquè tenim família. I llavors, bueno, conec bé França, m'agrada molt, perquè és un país que cuida molt del seu país en quant a arquitectura, en quant a gastronomia, patrimoni. El seu s'ho cuida molt. Tot això és molt... Això sí que ho tenen bé els francesos, però després se'ls escapen altres coses. Pots posar algun exemple? Bueno, el tema burocràtic de papeleo, d'administració, això és tercermundista. Si hi ha algun francès que m'escolta em fotrà canya, però és així. És molt lent, molt de tràmit, molt de paper, però bueno, és igual, la burocràcia de fet ve de França. Ve de França, la burocràcia. Sí. Burrocràcia, que ja tenim burrocràcia. Llavors, bueno, la zona on estem és una zona que no deixa de ser una prolongació de la Costa Brava, per això m'hi trobo aquí també molt a gust, però no és el mateix. I bueno, és una mica, hi ha molt de turisme, hi ha molta gent, diguéssim, adinerada, que té les seves propietats, que és una mica artificial, si vols que t'ho digui d'una manera, no? No és com el centre de França, que és més autèntic, que és més de poble. Aquí és una mica artificial, però bueno, té la seva coseta. Clar, Josep, per exemple, estàvem parlant del producte, no, i tal. Jo m'he trobat que els croissants, que és el que més estic provant, home, estan bé, però, ostres, que a Catalunya tenim croissants que estan igual o millor, no? Una mica sobrevalorat, aquest tema. Jo he vist que tu, al final, has acabat comprant croissants al Lidl. Un dia sí, i no estava malament. I tens raó, perquè a vegades són més bons. Aquí, bueno, evidentment hi ha pastisseries, cuidado, i evidentment hi ha pastisseries que fan croissant bo, però jo tampoc m'he passejat per triar un croissant que sigui excel·lent, però sí, jo tinc un bon record de Catalunya de croissants molt bons. Aquí a França potser no estem a nivell. I el que sé que aquí diuen, el que és molt top deu ser el tema dels productes làctics, no? Això sí? El formatge són uns cracs, el foie gras, la carn també la coneixen molt bé. No, els tios s'ho curren, els pagesos són artesans, Clar, estem tenint uns dies una mica complicats, però aquí a l'estiu és un luxe, no? Meteorològicament parlant, sí, aquí a l'estiu és un luxe. Normalment fa molt bo, a l'hivern també, excepte quan bufa... Excepte quan vinc jo. Quan bufa el mistral, no. Tu has tingut la mala sort que has vingut aquí en època de pluja. Em va salvar el dia de la pluja, perquè aquell dia estava passant una mica malament. Semblaves un peix, Sí, aquí normalment fa bo. Una altra cosa és que, clar, jo tinc les meves reserves en quant a França, però s'hi ha de dir que la gent, ho he dit en algun vídeo, que la gent està sent superbé amb mi, no? Els francesos, cap mala cara, tots somriures... Tu com has viscut això, la idiosincràsia de la gent? Bueno, bé, en general bé, però arriba un moment que quan et fas gran
no aguantes gaires tonteries, no? Sí. I vas garballant molt el tipus de gent. Sí. Llavors nosaltres hem fet amics, perquè tu els has conegut, una part, són gent molt maca, molt agradable, però també hi ha el típic francès que és una mica desagradable, no? Sobretot aquesta zona, perquè estan una mica cansats de la immigració i del turisme, estan cansats, estan molt massificats. Clar. I llavors són una mica malcarats, que en primera imatge poden ser educats, perquè el francès ho té això, merci, s'il vous plaît, désolé, excusez-moi, però després per darrere, nyaca. Quin vi feu aquí? Bueno, aquí tenim diferent varietat de cep. Aquí tenim principalment Cabernet i Syrah, i després hi ha una mica de Macabeu i tot això. Però bueno, en general el que fem aquí és rosat. Rosat, Rosat i una mica de blanc. Però tampoc tenim molta producció, és per al consum familiar. Jo l'he provat i dono l'aprovat. Està bo. El rosat és el rosat de la Provence, que és un rosat així tirant a gris, no? No és ben bé rosat, és una mica mate, però té un acabat en boca, és molt finet. És més xic. El color és més xic. És més xic, exacte, tu ho has dit. I els arbres aquests estan una mica així inclinats pel tema del mistral, no? Pel vent que bufa, no? Una mica? Evidentment, aquests pins prenen una mica la direcció del vent. Encara no estan gaire... No, aquests d'aquí els veig una mica rectes, però els que estan més a prop del mar potser sí que més, no ho sé. Sí. De fet, n'hem hagut de tallar algun que estava quasi tocant al terra a causa del mistral. Clar. Perquè ara fa vent, però bueno, hem mirat la meteo i estàvem a 50 km/h. 35-50, depèn del moment. Aquí podem arribar a 120-130 tranquil·lament, amb puntes de 150. I calabranques i tal, clar. Calabranques, s'emporta les cadires, s'emporta coses. Llavors bé, això és d'una família que no es pot dir evidentment ni qui és ni res, però tu és una mica el que cuida, fa de masover i cuida la finca i la deixa en manteniment i tal, no? Sí, exactament. De fet, tota aquesta gent que tenen propietats, ja sigui aquí com en una altra part del món, necessiten de gent que els hi mantingui, que els hi cuidi, inclús que els hi vigili quan ells no hi són, no? És una mica el que es diu masover. Masover, però esclar, no és tan sols fer de vigilància, sí, cuidar dels jardins, cuidar de la piscina, cuidar, en aquest cas, dels dos rucs, fer una mica tot el que forma part del manteniment de la propietat. I això, clar, necessita una certa experiència que tu has agafat amb els anys de fer de jardiner, de fer de tal, no sé què, hi ha moltes coses. De fet, no és fàcil entrar en un lloc així si no tens experiència, perquè és el primer que et demanen. Mínim 5 anys d'experiència, amb un currículum, amb referències. Clar. I bueno, jo he tingut la sort de la meva trajectòria, he pogut recopilar tot això i va ser una mica el que ens va fer també venir aquí a França, no? Perquè jo sé que hi ha moltes propietats i teníem l'oportunitat de trobar un lloc així i bueno, va ser una mica això el que ens va fer el salt, no? Clar, la part bona és que tens doncs, la teva casa a la finca per viure i estàs en un entorn que és espectacular. Clar, és que... Jo aquí dic que estic treballant, tinc molta feina, però hi ha dies a l'estiu que dic, ostres, quina sort que tinc. Quina sort que tinc perquè abans de dinar, per exemple, vinc i em banyo. Em faig un banyito, em dutxo i dino. És que es podria dir que és teletreball. És teletreball. És teletreball, però t'he de dir que hi ha dies que dic, ostres, on m'he fotut, no? T'agradaria desconnectar, no? Dir, va, me'n vaig a casa i no sé res. Sí, molta feina, molta feina. Soc molt exigent amb mi mateix. M'agraden les coses ben fetes, ben acabades, i el propietari m'ho diu, el jefe em diu, ostres, Josep, és que tu ets molt exigent, I ell ho veu. Dic, home, és que jo ho faig com si fos meu. Clar. A mi m'agraden les coses que estiguin bé. I aquesta propietat s'ho mereix, perquè té molt potencial. Es pot dir la superfície 4 camps de futbol, no? Es pot dir? Són 4 hectàrees, sí. 4 hectàrees, vora mar. Diu ràpid, La majoria són vora mar, bueno, està relativament aïllada, però alhora comunicada amb tot. Llavors, jo ara veig un vaixell al fons. Em dius que aquí, a la ciutat aquesta, és famós per les drassanes, no?, dels iates de luxe. Sí, exacte. Aquí, bueno, hi ha un lloc que restauren vaixells de luxe. Jo crec que és dels pioners en el Mediterrani. I què passa? Que tothom està obligat un moment o altre a passar per aquí.
I a vegades hi ha overbooking. I els vaixells passen aquí, tiren l'àncora i passen aquí un dia, 2 o 3 fins que s'allibera el port per poder entrar. I bueno, aquí ens regalem mirant vaixells de gent molt important. I per una aplicació que m'heu dit que teniu una web, no? Per una aplicació que té... Tu pots saber de qui és el iate en concret? Jo no. Els amics que tenim, que són capitans de vaixell, accedeixen a una aplicació i veuen quin és el vaixell que està anclat en aquesta zona i li dona tota la informació, qui és el propietari, d'on ve, on va, bueno, on va no sé, però d'on ve sí, i quan val el vaixell, quan val mantenir-lo, quantes persones hi treballen, etc. Val, ara esteu una mica a la part on hi ha aquí els penya-segats, no? Sí. Fa una mica d'impressió aquí. Sí, la veritat que impressiona una mica, t'has d'acostumar. El primer dia jo tenia una mica de vèrtic. Tens una mica vertigen, eh? Una mica vertigen, però ara ja m'acostumo. Ai, que caurà el mòbil. Sí, aquí a l'estiu hi ha gent aquí baix que pren el sol. Ostres. I venen caminant perquè l'accés és molt complicat, has de passar a través de totes les pedres. O fent pàdel surf, m'havies dit. O fent pàdel, venen aquí i s'estan aquí tot el dia. Un dia em va explicar el propietari que hi ha parelles que es posen una mica tontes aquí. Amigo. Bueno, Josep, jo el que vull és que m'ensenyis el tauró. Va, anem-lo a veure. Què et sembla la bestiola? Aquí saltarà un tauró, no? Aquí veurem l'aleta. Sí, aquí veurem l'aleta. De fet, hi ha diferents peixos petits, de colors, i el tauró no és fàcil de trobar, Mira, està aquí. A veure. Està al costat d'aquesta branca, el veus? Sí. De fet, no és un tauró, és un esturió. Un esturió, eh? Un esturió, n'hi ha un només. I ara està en modo stand-by. Està hibernació, no? Hibernació, sí. Bueno, no el veiem gaire, sembla un tronc, si no m'ho dius. Sí. Aquí vaig plantar carxofes de la Provence, que diuen violet de Provence, perquè tenim puesto i també val la pena, ens agrada molt la carxofa. Porto 3 dies a casa en Josep i me'n dono compte que tant quan treballa com quan no treballa està pendent de tot el que passa a la finca. Hi ha tantes coses a fer que un s'agobia només de pensar-hi. Controlar les basses, que no vessin, donar de menjar els rucs, podar i arreglar les oliveres, tot el tema de les vinyes, fer el vi i coses menys glamuroses com recollir branques, treure escombraries, etc. Però realment, el que penso després d'estar 3 dies amb ell i la seva encantadora família és que a moltíssima gent li encantaria canviar el seu estil de vida pel del Josep. Penseu-hi bé, viure en aquest entorn tan idíl·lic, amb la gent que estimes, fent una feina molt manual, molt analògica, però a la vegada sense l'estrès continu que tenen els pagesos d'avui en dia d'haver de produir X litres d'oli, X litres de vi, tantes tonelades de gra... Com diu ell, fent de masover una mica per consum propi. Aquella nit, com podeu veure, encara hi ha energies per fer pizzas en aquest forn de llenya que tenen al jardí. Gairebé tot el que es consumeix aquí és en productes supernaturals. La massa l'hem anat a buscar a boulangerie. De fet, ja un moment que jo he cansat una mica de l'aigua i del vi, decideixo comprar una Coca-Cola i pregunto si en aquesta casa em beveu d'això. I diu, no, això està gairebé prohibit aquí. No beuen refrescos, només aigua i de tant en quant el vi. Digueu-me als comentaris, què us sembla aquesta feina? La faríeu? Us canviaríeu pel Josep? I aprofito per demanar que si hi ha algun català que visqui en algun país de la meva ruta, poseu-vos en contacte amb mi perquè m'estan faltant Itàlia, Croàcia, etc. Doncs per anar acabant una mica l'aperitiu, xin-xin, cervesa Corsa. Cervesa Corsa de castanya. Està bé aquesta, ja l'he provat un altre dia. Me la va servir el Mac, aquesta, molt bona. És veritat. Bueno... A veure, al final, França, tal, però tu m'has explicat que tens un projecte aquí de futur de, en principi, quedar-te en aquest país. Sí. Tot i que a Catalunya em falta bastant, tinc família, no? Tinc els pares, tinc el germà, tinc un fill també que està estudiant
i tinc arrels. I trobo a faltar molt l'Empordà, el paisatge, les muntanyes, sobretot les alberes, el Pirineu, és una passada. Aquí no ho tinc tot això. Però bueno, no estem massa lluny. Això que dius del projecte, sí, tenim un projecte amb la dona. Hem comprat una casa de pedra, que era el nostre somni, a la França profunda, a l'interior. I la qüestió és arreglar-la mica en mica, m'ho vaig fent jo com puc. M'ha explicat el projecte amb molta passió. Sí. Vull dir que tens... Bueno, és que falta passió, si no això no pots treure. És una feinada increïble. Sí, molta passió i ens agrada molt i bueno, l'idea és quan estigui acabat, és un projecte a llarg terme, anar-hi a viure i tranquils. Molt bé. Deies que em volies fer alguna pregunta, potser? Bueno, volia fer una pregunta... Això és l'entrevista. No, volia que l'audiència estigui tranquil·la, que l'Enric és un crac, que està molt segur d'ell mateix. És una persona amb sang molt freda, sap el que fa i això em tranquil·litza, perquè l'experiència que té en mans no és broma. No és broma. No. I nosaltres estem molt contents d'haver pogut col·laborar amb aquest granet de sorra. Més que un granet. Dos granets de sorra. Una pila de granet. Un sac de sorra. Un sac de sorra. No, estem molt contents, a més d'haver-nos conegut. Saps que aquí tens uns amics, una casa, per quan tornis, i et desitgem molta sort i que siguis molt valent, que el que veieu en els vídeos és el que hi ha, que no és de cap manera superficial ni ho fa express, vull dir, li surt d'ell, i això suposo que ja es veu. La meva pregunta era res, ja n'has respost moltes de preguntes, era si quan et vaig proposar de venir aquí no vas dubtar ni un segon en acceptar la meva oferta i si t'imaginaves realment el que t'has trobat. A veure, la finca, la ubicació, tot plegat, m'havies dit que era una passada, però no m'imaginava que fos tan guapo. I després no imaginava sentir-me tant a casa, perquè jo volia estar 2 dies i al final estaré 3 i encara m'estaria més, però he de caminar. I en aquest sentit m'has fet sentir com a casa i, bueno, en fi, i has portat amics aquí, que tothom ha sigut molt majo, hem parlat amb 1000 idiomes, rus, francès, català, anglès. Llavors, millor del que m'esperava. Moltíssimes gràcies. Bueno, gràcies a tu i l'ho dit, Ara toca enviar les postals, perquè no ho he revelat, ho revelo ara. Tu m'ho has dit, avui és Sant Esteve, ahir era dia de Nadal i vaig estar, migdia, no?, bàsicament. Migdia. Aquí a la taula, amb tothom allà signant. Al final han sortit 300 postals i toca anar a la posta a veure què ens diuen. Perquè no sé si ho faran amb segells o ho imprimiran allà, no sé, però en fi. No sé si serà més tard o demà, però serà un follon. Sí, jo et dono molts ànims perquè se t'escapa de les mans això, vull dir, ha sigut brutal i això és el començament. Estigueu atents perquè això puja, Estimada Montserrat, t'escric aquesta dedicatòria única i exclusivament personalitzada per tu per agrair-te molt profundament tot el teu suport, que hagis passat un bon Nadal i tinguis un bon any 2026. Signat, Enric Luzán. Estimat Martí, t'escric aquesta dedicatòria, única i exclusivament personalitzada per tu, per agrair-te molt profundament tot el teu suport, que hagis passat un bon Nadal i tinguis un bon 2026. Signat, Enric Luzán. Estimat Francesc, t'escric aquesta dedicatòria, única i exclusivament personalitzada per tu, per agrair-te molt profundament tot el teu suport, que hagis passat un bon Nadal i tinguis un bon 2026. Signat, Enric Luzán. Estimada Roser, t'escric aquesta dedicatòria, única i exclusivament personalitzada per tu, per agrair-te molt profundament tot el teu suport, que hagis passat un bon Nadal i tinguis un bon 2026. Signat, Enric Luzán.